Doncs em dic Rita. Miquel Capilla. Albert. Josep. Montse. I Natalie Sánchez. Joan Carol. Lauro. Carles. Me llamo Nassif. Tania. Alejandro Estivillo. Domenico Saponaro. Jesús. Anna. Susana. Bonat. Cristóbal Gómez. Judith. Rebeca. I wanna love you. El libro me ha marcado más la vida. Bueno, esta fa molt de temps, però és El búho que no podia oluar, de Robert Fisher. Perquè m'ho va regalar una persona especial i la història pues, estava relacionada amb algú que havíem viscut i pues, va ser El médico, de Noah Gordon. Bueno, perquè és una experiència vital molt, amb moltes històries afegides, perquè explicava d'una època que no coneixia i detalls de del que podia ser un metge a l'any 1000, diguéssim, no? Que és molt bé. La Camilla Läckberg, que això, bueno, que és una escritora així sueca i no sé, m'agrada, bueno, té com 8 llibres i m'agrada, doncs, això, la seva manera d'escriure. Bueno, en cada llibre hi ha un assassinat així diferent, saps? I bueno, barreja, doncs, els assassinats amb les relacions així personals que hi ha entre els personatges i això. El llibre que m'ha agradat en mi vida se llama Un mundo nueva hora de Natalie. Bueno, porque estaba en un momento de buscando cosas, ¿sabes? Y pues apareció como respuesta a lo que yo estaba buscando y era como centrándome en lo que había ahora, ¿no? Lo que estaba, que me rodeaba. Y respondió muchas de las preguntas que tenía. Y ahí empezaron muchísimas más cosas, pero este es el que me centró justo en lo que yo estaba buscando. Del tio Tom és molt interessant per el contingut que té, que veritablement te fa reflexionar sobre el que és la vida en realitat marcada de la tirania, de lo que és la veritat i sobretot donar gràcies a Déu per la vida que tenim ara. El llibre que m'ha marcat més és el Corán, educació i moltes coses. Muchas cosas de la vida, la verdad. Carrie, de Stephen King. Perquè primer vaig veure la pel·lícula i no em va agradar, però després em vaig llegir el llibre i em va encantar, em va apassionar molt. Em va marcar bastant. El pequeño prince... ¿Príncipe? ¿Príncipe o prince? No sé, porque en las frases, en las cosas sencillas, tenía mucho significado. Y a mí me gusta eso, las cosas. Un que em vaig llegir quan vaig arribar a l'ESO, que es deia Túnels, perquè a mi jo sóc dislèxic i tinc dèficit d'atenció, em costava molt, molt llegir, arribar al final d'una pàgina i saber que havia llegit. I va ser el primer llibre que em van marcar amb suficient interès per arribar al final i poder entendre i veure com és llegir o què és llegir. De veritat, entendre un llibre. Va ser el primer llibre que vaig entendre de veritat. Els Juegos del Hambre, potser, per la crítica social que fa. El llibre que m'ha marcat més és El petit príncep. Mira, perquè anava als escoltes i era jo molt petit i ens el llegien a unes colònies, ens anàvem a sota a un arbre en un prat i cada migdia després de dinar ens llegien una part i em va agradar molt.
I després sempre ha tingut un significat important en la meva vida. L'autor és pilot, jo després vaig estudiar també per ser pilot, i arrel de que una amiga japonesa, jo li vaig donar el llibre de Petit Príncep en català, després al seu casament, que va ser a Tailàndia, em va donar el Petit Príncep dedicat per ella en tailandès. I això ha fet que jo ara faci col·lecció de petits prínceps en diferents idiomes, allà on vaig viatjant o amics que me'ls porten. És de Marina, de Carlos Ruiz Zafón. Sin noticias de GURB, de Eduardo Mendoza. Gràcies a aquest llibre vaig començar a aficionar-me a la lectura i em va ajudar a seguir llegint. Les mariposes són llibres. Una mica sí, que és com... No es deia autoajuda, però t'explica la vida d'una persona cega que aconsegueix treure's una carrera, i el trobo bastant interessant. Abarateixis el somni. Res més que això tinc per dir-te, si vols. No abarateixis el somni, que és com l'estel que hi ha al fons del camí. Si cal, referem tots els signes d'un present tan difícil i esquerp, però no abarateixis el teu somni mai més. Que ens han fet preu per viure. I el viure, a voltes, té el preu de dir prou. Prou de renúncies mediocres que no ens permeten la història dempeus. Si cal, conviurem la misèria. Però ha de ser sense engany, dignament, prou d'amenaces innobles amb la fam i el tronar dels canons. No abarateixis el somni, el teu estel, que hi ha al fons del camí. No abarateixis el somni o et donaràs per menyspreu tu mateix. You make me feel like I am fun again. However far... Acaba el Sant Jordi. Com m'agradaria acabar el Sant Jordi? Amb la gent que estimes, no? Llegint. Pues mira, una nit romàntica amb una noia. Poder gaudir d'aquest element que em sembla que ens uneix a tots, que és la fraternitat, no? Con mi chico, leyendo y con la rosa. Jo i una amiga meva ens regalarem una rosa, segurament, i res, ja em fa il·lusió. Amb una supermodelo al meu llit. Seria un gran èxit. Jo aquest Sant Jordi no tinc festa, la meva uni no es fa festa, i m'agradaria que s'acabés amb una festa i poder un bon llibre, però... Ja llegiré suficient a la uni aquest dia. Doncs mira, el Sant Jordi m'agrada acabar-lo celebrant el meu aniversari, perquè és el meu aniversari. Llavors, és un dia que m'agafo sempre de festa, i no vaig a treballar, me'n vaig a passejar, a veure llibres, estar amb els meus. Un superromàntic, fantàstic, no? Amb una bona relació sexual amb la meva parella. Sí, sí, i amb la meva rosalla. I will always love you, however long I stay. I will always love you, whatever was I say. I'll always love you, oh, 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 yeah. I'll always love you, I'll always love you, I'll always love you.